sóc en Joan Jiménez, sóc consultor de marques i creatiu multimèdia. Visc a Gràcia, sóc de Barcelona i em sento ciutadà del món. Però crec que sóc una... el que sóc com a marca, que és el que la gent veu de mi, pot reflexar bastant el que sóc com a persona. Sóc jo mateix, però al món. I, evidentment, la meva vessant individual, doncs, tinc una sèrie de llibertats que no em puc permetre a l'hora de compartir el que sóc amb la societat, no? És una cosa que ens passa una mica a tots. O sigui, una cosa és el que som i volem ser, i una altra cosa és el que la societat ens deixa ser i compartir amb ella, no? Intentar que el que mostrem de nosaltres a la societat primer tingui una utilitat social, és a dir, que la teva aportació, la teva imatge o les coses que aportes serveixin per construir una societat millor, i després que sigui honesta, no? Venim d'un món en el que estem acostumats a que les coses que ens venen, entre cometes, no són del tot certes, no? També entenc el branding com una disciplina cultural i no com una disciplina comercial. És a dir, el branding o construir el que tu ets en la societat, que és per mi el branding, doncs és una disciplina molt àmplia, no? I requereix sobretot un autoconeixement que normalment no s'hi dona, no? Tot són marques, les ciutats són marques, aquest bar és una marca, tot són marques, no? I cada vegada més, perquè no tenim temps de profunditzar en el que són realment, sinó que ens quedem en el que ens queda, no? Si Barcelona és una marca, clar, evidentment Barcelona és una marca que està composada per moltíssima gent que hi viu, moltíssima gent que hi pensa, però bàsicament les marques són emocions que estan conformades per persones, no? L'aplicació de l'aparició de la realitat digital implica una sèrie de canvis tan profuns a la societat que jo crec que no som conscients, perquè tenim tot aquí, no som conscients del canvi tan absolutament enorme que estem vivint en aquests moments, sobretot en el futur i en el present. És com si intentéssim ser conscients fa 600 anys, o 500, no recordo ara quan, quan se'm va inventar la impremta, en el moment que un veiés el primer llibre publicat, que aquella persona fos conscient de tots els canvis que provocaria la invenció a la impremta. L'artista multimèdia és un artista que s'expressa en diferents mitjans, i a mi m'agrada expressar-me en diferents mitjans, a través de la pintura, a través del vídeo, a través de l'escriptura. Jo em defineixo a vegades com un constructor, a mi m'agrada construir coses.